El Club Esportiu Molins de Rei ja té un equip d'hoquei patins a Primera Catalana. L'ascens s'ha aconseguit amb 3 jornades d'antelació, després de superar el Club Patí Monjos per 5-1. No va ser un partit fàcil per als entrenats per Òscar Macià, que es van trobar amb un Monjos ben tancat al darrere, fent una bona actuació en defensa. A més, els visitants sortien ràpidament a la contra, i va ser així com es van avançar en el marcador, fent el 0-1. Ràpidament, però, Xavi Escaig va empatar pel Molins en una acció ràpida. Jordi Esquer va posar per davant el Club Esportiu, aprofitant una jugada ben madurada i una gran assistència de Guillem Angul. Els molinencs dominaven, però el Monjos plantava cara en tot moment. Això fins que el Molins va fer allò que millor sap, jugar a la contra. Mario Muñoz feia el 3-1 en una ràpida transició i el seu gest de ràbia al celebrar-ho demostra que va ser un gol que va trigar en arribar. Un altre cop Muñoz, amb la canya ben posada, aprofitant una bola que havia anat al pal, va fer el 4-1 de la tranquil·litat. Es va arribar al descans amb 3 gols d'avantatge i a la represa es tractava de controlar els nervis i assegurar l'ascens. La segona part va ser més tranquil·la i el porter dels Monjos es va lluir. El gol del capità, Xavi Valiente, qui va fer el 5-1, va arrodonir el partit. Després va arribar la festa amb una afició que no veia pujar el seu equip a primera als terrenys de joc des dels anys 80. Doncs som amb l'entrenador del masculí d'hoquei patins del Club Esportiu Molins de Rei, l'Òscar Macià. Enhorabona per l'ascens a primera. Gràcies, moltes gràcies. Com ha estat la temporada? Fes-me un resum de quines han estat una mica les claus que han portat aquest ascens a primera, que s'ha confirmat a falta de 3 jornades per acabar la competició. Bueno, la clau està en que el club ha aconseguit fer un equip que, de fet, tots els jugadors es comprometen, es coneixen ja fa molts anys, i després ha anat tot rodat, és a dir, treballant tot l'any, hem anat creixent com a jugadors durant tota la temporada i la veritat és que és un resultat a falta de 3 jornades que, bueno, que no ens ho esperàvem, però la veritat és que el ritme de joc que portàvem pues, ens ha fet assolir la fita, que ja era de fet la fita que volíem aquest any. No? Feia anys que el Club Esportiu Molins de Rei no pujava a primera, de fet l'última vegada va ser comprant la plaça en comptes de pujar en els terrenys de joc. Realment és un canvi de nivell molt gran el de segona a primera dins l'hoquei? Bueno, no, de segona catalana a primera no és gaire la diferència de nivell, el que passa que sí, pues, bueno, depèn dels equips que pugin de segona, pues, es tenen que reforçar. Jo crec que nosaltres amb un o dos fitxatges com a molt, la resta ho tenim bastant complet. Tenim un ritme de joc molt elevat, molt superior a tots els equips que hem jugat aquesta temporada i jo crec que l'any que ve, amb un o dos reforços, podem continuar amb aquest ritme de joc i possiblement no tindrà cap patir. Però bueno, això ja ho veuríem. Això ja és de cara a l'any que ve. I de cara a l'eminent, ara ja no us queda Copa, no us queda Lliga, no hi ha cap competició? No, és només una Lliga de tots contra tots i només queden 3 jornades i ja està. I no estaria bé que els campions dels dos grups o com a mínim els que pugen fessin un estil de play-off o alguna cosa? Bueno, ho dic perquè queda una miqueta acabat molt d'hora, no?, en el calendari. Sí, bueno, però això és cosa de federació. Això ja ho fan amb la Primera Nacional Espanyola, per exemple, que fan la Copa del Príncep. Però amb aquesta categoria suposo que, bueno, com depèn de la catalana, pues no els interessa o potser pues no ho han pensat mai. Ja per acabar, et faré una pregunta complicada. Si haguessis de destacar un parell de jugadors que diguis, ostres tu, pel seu compromís de la temporada, qui destacaries? O a tots. No hi... Aquí no hi ha, perquè són tots, és a dir, ens encoplarem tots. És una sort que tinguem un equip que tant les que juguen com si no i tal, estem al mateix nivell, per la qual no hi ha una diferència d'un jugador amb un altre. És a dir, tots estem al mateix nivell i això és el que ens ha fet aconseguir l'ascens. D'acord, doncs moltíssimes gràcies. Vinga, merci. I ara som amb el Mario Muñoz, que podríem dir un golejador, dins de l'hoquei, perquè t'hem vist marcar forces gols en aquests últims partits de Lliga. Bueno, sí, gràcies als companys s'arriba a fer gols. Sí, amb intensitat, sempre arribar a marcar gols és com un premi, no?, després de tota la temporada, també. Sí. Explica'ns com ha estat aquesta temporada. Bueno, ha sigut una temporada bastant dura. O sigui, és una temporada que... Per ser una segona catalana ens hem tingut que esforçar fins al final
a falta de 3 jornades a guanyar-ho tot, quasi, com aquí diu, no? Perquè aquesta temporada només hem perdut un partit, hem empatat 3 i inclús així encara ens ha exigit fins als últims 2 partits guanyar aquest partit avui per poder sentenciar-ho, perquè si no la setmana següent anàvem a camp d'un rival directe que era bastant complicat, se'ns podia haver complicat la història, però ha anat bastant bé. I com a jugador, dins del joc, quines creus que són les característiques bàsiques que han portat l'equip a fer doncs, un èxit com aquest? Bueno, sobretot la unió del vestidor és vital. Som una pinya dins i fora de la pista i jo crec que és la combinació ideal de veterania i joventut a l'equip. Som 4 més, una mica més grandets i després ja tenim els jovenets que ens aporten moltíssim. On no podem arribar nosaltres, arriben ells. I on arribem nosaltres, a ells els ensenyem a arribar, no? I bueno, jo crec que és una mica la clau això, sobretot la unitat de l'equip i la pinya que hem fet i que som dins i fora de la pista. I ja l'última, com un dels membres més experimentats de l'equip, creus que amb aquest grup es pot donar guerra a primera? Bueno, som un bon equip, la primera és molt dura i jo crec que es tindria que donar un pas endavant en algunes línies, però bueno, amb aquest grup podríem fer feina, sí. Però bueno, sempre es pot millorar, sempre busquem millorar l'equip. Molt bé, Mario, doncs moltes gràcies.